sembla que ja portem 18 anys de majoria d'edat, estem tots molt contents i molt orgullosos de 18 anys de bones festes de cultura per al nostre país valencià. Continuem tenint molts escriptors que tenen una gran il·lusió de venir a la nostra editorial a veure si guanyen el premi. Això és un gran senyal. O sigui que l'editorial té la plaça d'editora molt ben guanyada. Jo sé que el jurat ha sigut molt recte i que tots els anys s'ha premiat una bona obra, això és la seguretat que tenim. Però hi ha premis que tenen pocs escriptors que els envien, no es pot triar molt, però el nostre tenim la sort, es veu que entre tots se l'han guanyada, que tots els anys i cada any més tenim més clientela d'escriptors que escriuen per a la nostra editorial. Jo dic per a la nostra perquè són tants anys que la considera com una cosa meua, com un braç meu, més. Moltes felicitats, que continuen els anys passant i que vagi tot molt bé. I sobretot el nostre país valencià, que no prohibisquen els grans personatges de la política, que ara acostumen a dir als professors que no diguin país valencià, que diguin comunitat, i això és només per als regants i per als frares. Una comunitat no és per a una nacionalitat. Una nacionalitat és una nacionalitat, un país, país valencià. 1.300 universitats en el món donen la nostra llengua, ensenyen la nostra llengua oficialment. I així tenim 4 universitats en el País Valencià, 4 o 5 en el Principat i la de Balears, que ja soc professor també de les Balears, honoris causa. De manera que el castellà sí, perquè van venir els francesos i ja és una tradició de París, això feia falta. Però nosaltres tenim molt personal preparat de filologia i no es necessiten més que les universitats i que les deixen treballar. Perquè no és una cosa política, volen que la filologia s'erisca de les càtedres de ciència i se'n passi a la política. I a passar-se a la política que s'apunta en un partit, està més clar, però no a una ciència. Això és una barbaritat. Però com valen un pacte lingüístic i tot això si tenim una obra que té 1000 anys justets, que es diu Les homilies d'Organyà, que són un sermó que es va pronunciar en el Pirineu i va ser tan bonic que el van escriure i es pot llegir perfectíssimament. Com anem a arreglar, què anem a arreglar de la nostra llengua si fa 1000 anys ja s'escrivia i es llegia perfectament? El que hem de fer és parlar-la, escriure-la i no combatre-la i perseguir-la. Jo estic molt orgullós de ser valencià, de tenir la llengua que tenim, de tenir la literatura que tenim i de tenir el futur que té el País Valencià, que serà molt bonic. Facin el que facin els enemics.